I ara podem afegir una miqueta més de moviment en trucar les portes de la vida, ara que ja hem escalfat i estirat una miqueta la columna. Llavors, per trucar les portes de la vida, ja ho saps, separar més les cames una miqueta, farem des d'una versió de cames més esteses, més obertes, i anem movent els braços a un costat i a l'altre, i deixa que les mans vagin picant lliurement allà on caiguin. Aquí on cauen són uns punts d'acupuntura molt interessants per anar alliberant la zona lumbar i flexibilitzant-la. Molt bé. Que s'escoltin els braços com piquen. Podem afegir un gir del tronc per flexibilitzar encara una mica més la columna. Molt bé, anem a pujar una miqueta més. Hem treballat la part baixa, seguim amb la idea de les 3 parts de l'esquena, i anem a pujar la part mitjana i ens piquem a les costelles. Bé, anem picant a les costelles, poquet a poquet. Al tenir l'espai intercostal treballat, és a dir, flexibilitzat, tonificat, ens millorarà molt la nostra respiració. Qigong va molt de respirar, va molt de tenir eines per saber com puc millorar la respiració. La respiració, per millorar-la, és cabdal tenir la caixa toràcica tonificada, flexibilitzada, sobretot l'espai intercostal. Aquest exercici ens ajuda. Però aquest exercici també ens ajuda a cridar l'energia chi des de l'interior a l'exterior. Treballem zona mitja. Anem a treballar ara la part superior. Anem a picar aquí dalt, alhora però que piquem a baix a la zona lumbar. I tenim un braç a dalt i un braç a baix. Piquem i estimulem punts d'acupuntura. En aquest cas, quan piquem a dalt, estem estimulant punt número 1 i número 2 de pulmó, el punt de la font, que ens donaran un aport extra d'energia al sistema immunològic. Vinga, despertem l'energia chi del pulmó. Tenim la mà col·locada a sota per treballar també i connectar el metall i l'aigua, treballar el ronyó alhora que el pulmó. Aquesta connexió tan necessària per la respiració, sobretot en els processos de respiració, treballem des del ronyó per cridar el chi, per cridar l'oxigen cap a baix, després el ronyó puja amb l'ajuda del pulmó i el pulmó distribueix per tot el cos. En aquest exercici fomentem aquest circuit. Molt bé, anem de baixada, part mitja. Baix, braços ben relaxats, gir, en el cap si vols estirament. I també pots, per què no, tenir present les 3 parts de l'esquena en aquest moviment. Vinga, ens aturarem a poc. Agafes aire i vas traient aire a poc. A l'hora que pares el motor, que és el melic, i els braços acaben aturant-se per ells mateixos. Molt bé, perfecte. Continuarem escalfant. Ara treballarem